Evangeli segons Lluc, capítol 24, versets del 36 al 53. Aparició als deixebles. Encara explicava en tot això que Jesús en persona es plantà enmig d'ells dient: «Pau a vosaltres». Esglaiats i estamordits, cuidaven veure un esperit, però ell els deia: «Per què esteu tan esverats? Com és que us passen pel cap aquests pensaments? Mireu les meves mans i els meus peus, sí? Soc jo, en persona. Palpeu i vegeu. Un esperit no té carn ni ossos, com podeu constatar que tinc jo». Tot dient això, els mostrà les mans i els peus. I com que encara no acabaven de creure-s'ho del goig que en tenien i no sortien de la seva admiració, els va dir: «Teniu aquí res per menjar?» Ells van oferir-li una mica de peix rostit. El prengué i se'l va menjar davant d'ells. Després els digué: «Aquestes són les paraules que us deia mentre encara era amb vosaltres. Cal que s'acompleixi tot allò que hi ha escrit de mi a la llei de Moisès, en els profetes i en els salms». Llavors els obrí la intel·ligència perquè comprenguessin les escriptures i afegí: «Així estava escrit que el Messies patiria i ressuscitaria d'entre els morts al tercer dia, i que en el seu nom seria proclamada la conversió per al perdó dels pecats a totes les nacions, començant per Jerusalem. Vosaltres en sou testimonis. Mireu, jo us envio damunt vostre l'esperit promès del Pare. Vosaltres, però, estigueu-vos a la ciutat fins que no sigueu revestits de la força que ve de dalt». Llavors se'ls va endur a fora cap a Betània, alçar les mans i els beneí. Mentre els beneïa, se separà d'ells i era endut al cel. Ells, després d'adorar-lo, se'n tornaren a Jerusalem amb gran alegria i s'estaven contínuament en el temple lloant Déu i donant-li gràcies.